és el precariado, val? Juntant les paraules de precarietat i proletariat. I què se fa referència? Pues se fa referència bàsicament a persones que estan treballant a temps complet, però que en el sou que reben pues, arriben a final de mes d'aquella manera. Vale, el precariado, que això ve alrededor de lo que és un empleo precario i tal. Vols dir cobrar poc, treballar en condicions que fiquen en perill la teva salut, també pot ser un treball precari, vull dir, pots cobrar, jo què sé, 2.000 euros per fer algo que aparentment no genera els 2.000 euros, però, clar, te l'estàs jugant, jo què sé, treballes en una grua a X metres d'altura, doncs això, el meu punt de vista pot ser dins de precarietat si no tens